Ara que comença el curs escolar, ens fem una pregunta important. Com motivar els infants, aquells als qui no els agrada anar a l'escola? Segons l'informe PISA 2022 del l'OCDE, més del 30% de l'alumnat espanyol reconeix tenir una motivació baixa per l'estudi. Aquesta manca d'interès té un impacte directe en el rendiment acadèmic i també en la seva autoestima. Molts d'alumnes expliquen que perceben les classes com a poc útils o allunyades de la seva realitat quotidiana. De fet, diverses investigacions en psicopedagogia mostren que quan un alumne sent que té autonomia, que el que aprèn té sentit i rep suport emocional, la seva motivació augmenta significativament. Això ens condueix a pensar que motivar els alumnes que no gaudeixen de l'estudi no és només una qüestió de disciplina, sinó d'acompanyar-los a descobrir la utilitat i també la connexió personal del que aprenen. Per tant, parlar, companys, de motivació no és parlar només de ganes d'estudiar, sinó de com l'escola també pot oferir experiències d'aprenentatge més significatives, adaptades a cada alumne, a cada interès, a cada ritme. Mos acompanya el professor Antoni Ballester. Bon dia, Toni. Hola, bon dia. Moltes gràcies. Quin repte, motivar els alumnes en ple segle XXI. Supos que ara tal vegada és més difícil que abans per tots els estímuls que hi ha? O no té per què? Sí, sempre ha estat difícil motivar els estudiants i els alumnes. De fet, els resultats que se tenien abans de CGB, que donava el Ministeri d'Educació, són molt semblants en el 30% d'alumnes que per una raó o l'altra van malament a l'escola o tenen mals resultats. Cada vegada és més difícil, resultat del tema de surt de les pantalles, com hem parlat a vegades, però jo crec que és important que els pares i mares focalitzem en motivar en els estudiants per l'estudi i també el professorat. Com ho poden fer els pares i les mares? Per una banda, els pares i les mares és important que sapiguem el que no han de fer. El que no han de fer és crear una expectativa baixa de l'escola, com per exemple dir, ui, ara aniràs a l'escola, doncs potser te constiparàs, o agafaràs polls, les matemàtiques, ara l'he hagut d'apuntar a repassa. No condicionar-los, clar. Dir aquestes coses davant els nens. O sigui, crear una expectativa bona i sobretot donar força i autoritat a la paraula del professor, del professorat. És molt important. Si tenim qualque dubte, anar a l'escola, abans de donar la raó al nostre fill o a la nostra filla, mirar a veure què ha passat. Això és important, per part dels pares. Llavors, per una altra banda, poden fer coses com col·laborar en l'associació de pares. Els nens i els joves poden veure que si els pares col·laboren en l'associació de pares és una manera de fer-los veure per jo l'escola és important, o com, per exemple, ara, que hi ha les reunions de principi de curs, anar els pares, els tutors legals, a la reunió del principi de curs. Els nens i els joves veuen, ui, l'escola és important pels meus pares perquè van a la reunió. Sí, perquè al final pareix que no, però totes aquestes petites coses calen en els infants, no? Si deuen sempre allò de que són els fills el nostre mirall, o nosaltres som el seu mirall per ells, no? És important fer aquestes coses. Jo te volia demanar a quines edats se detecta més aquest desinterès o aquesta falta de motivació. No sé si passa a primària o a primària encara estan motivats i passa una mica més endavant. Quan se detecta això? Bé, depèn un poc de l'estudiant. Sobretot a primer i segon d'ESO se comença a veure com un desinterès per l'escola i com una sensació d'un cert avorriment. I això és el que han d'anar més alerta. Per tant, és important per part del professorat motivar els estudiants a aprendre i dir-los ja des del principi ho podeu fer bé, tots teniu capacitat per aprendre i ara ho heu de demostrar. I en quin moment s'ha perd aquest interès, Toni? Ho dic perquè, entrevistant editorials, entrevistant llibreters, hi ha un gruix de llibres infantils i juvenils meravellós, però hi ha un moment en què aquest públic lector, aquest potencial s'ha perd, perquè sí que tenim adults que de cada vegada llegeixen manco, encara que els nous joves sí que llegeixen. En quin moment poden motivar, no sé si en aquest primer o segon d'ESO, què poden fer per dir-los, llegir és interessant, estudiar és interessant, aprendre vos farà millor persones. No sé si com a societat enviar un missatge
Si els pares a casa haurien de llegir també, haurien de veure pares que també estudien o que també s'interessen en reciclar-se, perquè clar, si començam a comportar-nos per imitació, si a casa busquem un desinterès absolut, també és complicat fomentar aquest interès. Bé, per part dels pares el que poden fer és no sols, que ho estan fent molt bé de moment, que és comprar de tant en tant, no només el dia dels Reis o el dia de l'aniversari, sinó de tant en tant algun llibre o algun conte per als infants quan són petits, sinó fer-ho també que aquest costum no se perdi quan són un poc més grans. No? Això jo crec que és important. I per l'altra banda, és important per part del professorat motivar els estudiants a dins la classe. En 3 tipus de motivació. Per una banda, fer que les activitats siguin atractives, que els agradin a l'escola, que passin gust d'aprendre, llavors, en l'aprovació de l'adult, dir, que bé que has fet això, que bé que has fet això altre, perquè estem acostumats a dir normalment el que se fa malament, no estem acostumats a dir el que se fa bé, i llavors, per repetir una conducta, és molt important dir el que se fa bé. I llavors, una tercera cosa que el professorat pot tenir molt en compte és el tema del material. Estem acostumats a treballar en focs d'INA4 i en quadern de quadrats, que són eines molt bones, molt potents i que s'han d'utilitzar i que són molt útils, però també en el mateix temps, paper de colors, mig d'INA4, un quart de d'INA4, anar donant un tros de cartó, anar donant diferent material, diferent tipus de material per estimular en els estudiants, en els alumnes, que passin gust. Hem parlat de professors, d'alumnes, de pares, però sobretot en aquests primers vull fer un incís perquè també un professor motivat te canvia sa vida. No sé si vols recordar algun professor que us va marcar sa vida. Des d'aquí salutacions Pep Cifre, quan jo anava a quart de primària, que per cert, jo crec que l'amor en els animals va ser gràcies a ell que mos deixaven tenir animals a classe i tenir cura d'un canari, d'un hàmster. Bé, un professor que te motiva, això te canvia sa vida. Un professor, és veritat que no tots són el professor Keating del Club dels Poetes Morts, però un professor que te fa i t'inculca el gust per l'aprenentatge canvia la vida dels nens. Sí, miri, diu en Goi Kawasaki que si algú s'ha de posar damunt un pedestal és en els mestres. I tant. És en els mestres. Ell ha treballat per Apple, per Canva, en màrqueting digital, en temes punta, i té aquesta frase que jo m'agrada molt perquè és evident que els mestres estan treballant en la base de la societat que després estiran com a adults fent feina o treballant en els diferents llocs. Però com a societat ajudam a construir aquesta bona imatge dels mestres. Ho dic perquè també tothom se pensa que és mestre. Perquè aquesta frase de què vos ensenyen a escola, jo no sé quantes vegades l'he sentit a dir. O, per exemple, quan el teu fill o la teva filla o qui gorda en aquell moment arriba i té una queixa, primer li dones la raó al nin i després ja van investigar què és allò que ha dit el mestre. Això també va minant una mica la credibilitat dels docents i sobretot l'autoritat que pot tenir un professor dins classe. Clar, la Marta diu, un professor motivat te marca per tota la vida, ja, però és que jo estic convençudíssim que hi ha molts de professors motivats que no poden arribar a motivar ningú perquè ara mateix veuen el que és la seva autoritat totalment minvada per culpa de coses exteriors. I aquí, tal vegada, Antoni, també ens pot parlar del canvi, perquè ell que té uns anys d'experiència, això que se parla ara dels pares helicòpter, aquests pares hiperprotectors dels nins, abans l'autoritat del professor era molt més ferma. Ara tal vegada s'ha perdut en ser dramàtics ni apocalíptics, però això és una realitat de la que parlen molts experts. Sí, és així. L'autoritat del professorat se va perdent, però hi ha dues coses que són importants. Miri, si els pares llevant l'autoritat en el professorat, els estan llevant a nosaltres mateixos, per una banda. I per l'altra, el professor, quan entra dins l'aula, l'autoritat no és una cosa que te ve donada per la llei o que te vengui donada de manera externa. És una cosa que els nins la te donen, els infants i els joves la te donen. La t'has de guanyar. La t'has de guanyar com? En coherència. Entre el que dius, el que penses i el que fas. D'aquesta manera, jo a vegades me passava que qualque vegada un nen me deia, és que tu mos vas dir, en aquell moment jo deia, alguna cosa no he fet de manera coherent o de manera que no he fet bé. Llavors, la coherència, pensar, dir i fer el mateix.
I, Toni, com se pot fer feina, com se pot treballar la connexió entre allò que s'aprèn a classe i la vida real? Perquè també aquesta és una qüestió interessant. Jo, per exemple, vos confessaré que quan jo era petita les matemàtiques no se m'adonaven gens bé i jo sempre pensava que és que no hi trauria profit a la vida real, perquè com que jo no volia ser científica, pensava, no necessito les matemàtiques, per això tenia aquesta desmotivació en les matemàtiques, no m'anaven bé, no me servien per futur, però sí que serveixen les matemàtiques per futur i per ventura, així com se plantegen no sé, exercicis de matemàtiques, problemes matemàtics, per ventura un alumne no pot entendre que tingui aquesta connexió en la vida real, no? Com ho poden fer o com se pot gestionar? Miri, me vaig trobar una vegada amb un estudiant síndrome de Down i resulta que hi havia un incendi, jo estava a l'Institut d'Andratx, allà hi havia un incendi a la zona d'Andratx, i va venir aquest estudiant a la sala de professorat, i resulta que intentàvem explicar-li què era un incendi, i no hi havia manera de que ho pogués entendre, però li varen dir, la teva predina té plantes, i mos va dir, sí, té plantes. Varen dir, és igual com si aquestes plantes se cremassin. I llavors, a partir d'aquesta comparació, ell, aquest estudiant, sí que va entendre què és el que passava en el bosc. I en el bosc el que està passant és igual com si les plantes de les predines se cremassin, però són els pins i els arbres que hi ha en el bosc. Relacionar coses de la vida real. I això que diu de les matemàtiques, hi ha per exemple, coses de matemàtiques que dius com entendre un integral de matemàtiques relacionat amb la vida real. Bé, i un llançament de tir lliure de bàsquet o un llançament de golf, la superfície que fa la paràbola, averiguar la superfície que fa la paràbola, se pot calcular amb un integral. En coses de la vida real, amb objectes de la vida real, nosaltres sí que ho podem relacionar i que ho puguin aprendre i ho puguin fer d'una manera més viscuda, més atractiva i acabar en l'avorriment, que és un dels mals majors per l'abandonament escolar i per el fracàs familiar i escolar, perquè jo crec que no hauríem de parlar de fracàs escolar, hauríem de parlar de fracàs familiar i escolar que està passant no només a les Illes Balears, sinó també a Espanya, arreu del món. El que planteja Antoni és tot un repte. Motivar els alumnes, no impossible, però és vera que cada vegada és també més complexa, però amb eines, amb informació, escoltant els professionals, llegint, jo crec que és una inversió molt rellevant, no?, que donarà els fruits en un futur, perquè no hi ha res pitjor que anar a l'escola i anar avorrit, no?, anar descontent. Anem a intentar canviar aquest xip i com a pares, com a docents, com a responsables, jo crec que tenim un rol important per intentar inculcar aquest instint, no?, perquè agradi l'escola. Tant de bo ho puguem aconseguir. Toni, moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Vos volia demanar una cosa per acabar. Vos agrada el gelat de fresa? Sí. Sempre. Vos agrada el gelat de freses de matí per berenar a migdia, per dinar al vespre, per sopar, el dia següent, de matí, migdia, per sopar i per sopar? Supos que mos arribaríem a cansar, no?, de menjar cada dia. Bé, això és que passa en les rutines, en fer l'escola de manera rutinària, repetir sempre el mateix recurs i el que demostra que és important donar varietat i fer les coses un poc més variades, més atractives, i els infants i els joves s'enganxen tot d'una i passen més gust, aprenen, i no només aprenen, sinó que també aproven i estan contents els pares, els estudiants i el professorat. Estiradora, també, idò. A professors, a docents... Tot i que jo crec que tardaria setmanes a avorrir-me de menjar gelat tot el dia. Però bé, això ja va en funció de l'alumne. Ara, si qualcú vol enviar gelat aquí a IB Ràdio, que ho faci. Que tampoc li farem... No seran nosaltres que diran que no. No, ni molt manco. Estratègies per motivar els infants que no els hi agrada a l'escola. Això ha estat el tema que hem parlat amb el professor Toni Ballester. Moltíssimes gràcies, Toni. Moltes gràcies a vosaltres. Fins a la propera. Uns consells i continuem.